Val. Bueno, doncs soc l'Anna Maria i he viscut 10 anys al carrer. I gràcies a Arrels me n'he sortit. No se sap mai el que ens pot deparar la vida, com podem acabar. Vull dir, perds la feina, no pots pagar el lloguer, et poden posar al carrer. El del pis molt bé, estar en un llit, dormir en un llit i tens un quarto de bany, una dutxa, això és... Qui no ho ha tingut ho aprecia molt més, no? Ho apreciem, no? El poc que tenim ho apreciem molt, no? I que m'acompanyen al metge i que m'acompanyen aquí i em pregunten, això et fa sentir humana, que abans havia perdut tot, vull dir, el que us comentava abans, una persona dormint a la terra del carrer, vull dir, perds tots els papers, no? I ara els he recuperat, no?, la personalitat, que l'havia perduda també, i això et fa sentir bé amb l'entorn, no?, amb tu mateixa primer i amb l'entorn.